Endavant! Benvinguts a Calypso, avui estem al barri vell, al centre, ahir el pis de lloguer, però aquest es ven. Qui no vol viure aquí? Qui no vol viure a Girona? El mercat que té Girona, Sant Fèlix, la catedral, mireu la pedra. Pis amb molt de gust, fet amb molt de gust, tres habitacions. Aquesta és la primera, s'està acabant, es ven acabat, amb material de primeres qualitats. Com podeu veure, molt de gust, un disseny modernista, no? Un disseny actual, un disseny... És que ara veureu el lavabo, espectacular, promotor, molt i molt bé. Veieu les finestres, veieu que té molta llum, veieu el sol com ens hem de partir. Clar, us l'heu d'imaginar amb els llits, amb els armaris, ja l'ha acabat, eh? Que això pot ser més difícil pels que no són interioristes ni entren gaire de disseny. Mireu que té molt d'espai, zones àmplies, amb vistes, ara passa un avió que va de Sant Josep, aquí. La muralla és que es veu tot, eh? I no m'ho fiquis tant de prou, però poder. De veritat, la va. Com es diu aquesta pedra? Marbre. Marbre. Però no és la de Girona. Marbre blanc, marbre blanc. I planta dutxa. Aquí va el lavabo. Com sabeu, ara els bidets ja no estan tan voltats. Bueno, que té molt d'encant. Ara hem vist tres habitacions, un bany amb la dutxa, un marbre blanc, un menjador. Vale, el menjador no va fins a dalt, ara ho han fet per seguretat. Sí, les reixes aquestes són per seguretat, però aquí veus el teatre municipal. Un pis que venem cantoner. La plaça Pallol, Miquel de Pallol. Palol o Pallol? Palol, Palol, potser és Palol. No, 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 sí, Palol, sí. I la cuina. Veniu a veure la cuina i... Cuina, sala de màquines. Si t'interessa més el barri de Girona de tot el seu volcán, truqueu-me al 652-324-97. Ja veiem que hi haurà la campanya extractora, que ho podreu imaginar. El quart trimestre estarà acabat aquest pis. Quart trimestre del 2024. I llavors el podeu moflar al vostre gust quan l'hagueu comprat. Pues res, caripsos, que truqueu-me, que aquest pis val molt la pena, té un bon preu, tindrà ascensor, acaba l'escala, hi ha possibilitat de comprar un pàrquing local a baix, si també us interessés. Pues res, 652-324-97, o escriviu-me al Caripso, al YouTube.